La telefonada del Ministeri va arribar fa 4 dies. Mentre venia cap a València, Laia Abril ha guanyat el Premi Nacional de Fotografia 2023 i a València no només veurem la seva primera exposició després d'aquest guardó, sinó que és la primera vegada que exposa a Espanya. Obri la temporada de la Galeria 7 Espai d'Art i, per tant, és una de les propostes del Festival Obert València que comença este divendres. És l'obra més recent de Laia Abril i la veurem a València per primera vegada. Esta fotoperiodista que ha fet un pas decisiu cap a l'art fa quasi 10 anys que investiga històries de la misogínia. El juí de la manada va ser el detonant per a crear esta sèrie sobre la cultura de la violació. No veuran les cares de les víctimes, només els seus vestits que representen les institucions que es van fallar. I no és que precisament aquestes víctimes no volguessin mostrar-se, va ser una decisió personal. Jo em vaig adonar arrel del tema de la manada de com estaven posant molta pressió a sobre de les víctimes i sovint, com diu el Pol Preciado, una segona violació o per part de la llei o per part de la societat o dels mitjans de comunicació, i vaig voler donar-los un descans i posar aquesta pressió sobre la societat, sobre les institucions i sobre el col·lectiu i la nostra responsabilitat. Així veuran una selecció de les quasi 300 obres que Laia ha fet sobre l'abús a la dona i que ja s'han vist en més de 20 països. Feia anys que esta galeria seguia la pista del seu treball internacional y ahora será la primera de España a mostrarlo. Primero pensé en incluirlo en la programación, pero luego, viendo su trabajo, dije, ella tiene que tener la sala para ella y creo que la exposición con la que abre la temporada, sí. Ella es una artista muy comprometida y este es un tema que, por desgracia, sigue siendo absolutamente actual y vigente. La protesta de la dona que revela i s'empodera també té espai en esta investigació artística que espera ja els visitants del Festival Abierto València.